Hola, soc Paqui Climent de la llibreria Ulisses a Benidorm i estem així per a recomanar-vos este llibre, El color del silencio, d'Elia Barceló. Elia Barceló és una autora d'Elda, d'ací d'Alacant, aunque porta molt de temps afincada a Àustria, on és professora de la Universitat d'Innsbruck. Este llibre jo vos recomanaria perquè mescla molt bé el thriller, la novel·la històrica i la saga familiar. En ell mos conta com una família, després de la postguerra, fica a Rabat. En un moment, quan estan celebrant l'arribada de l'home a la lluna, es produeix un assassinat que trenca per sempre el destí de la família. Després es trasllada a Madrid, on la seva protagonista, Elena Guerrero, arriba des d'Austràlia, on s'ha traslladat fa molt de temps, però torna per la boda de la seva neta, un correu electrònic que l'envia el seu cunyat i una teràpia psicològica que ella segueix, perquè ella és pintora i en la seva obra sempre apareix una ombra que no té clar quin secret o quin misteri conta. Una vegada allí, intrigada per el secret de com va morir la seva germana, es trasllada junt a la seva parella a Rabat i allí intenten descobrir, a través de les cartes i de records de la seva finca, el misteri d'aquest assassinat que va dur el trencament de la família i el perquè en la seva obra, mesclada en els colors i en la lluminositat de Rabat, es mesclen aquestes ombres que són part del misteri que té aquesta família tancat. Jo vos recomanaria aquest llibre perquè, on tenim una estructura molt complexa, és molt fàcil de llegir, amb molta fluïdesa, té històries de família, té referència a la història d'Espanya prou recent, amagant secrets que es faran comprendre més la situació d'aquest desarraigo d'esta protagonista. És una novel·la redona, d'aixes que t'enganxa, que es comences i no pots deixar de llegir. Per això mateix vos recomano El color del silencio d'Elia Barceló.